Com ja saben, el col·legi, més enllà del que és la representació entesa en sentit ampli del col·lectiu professoral, empara lògicament tots els professionals de la docència, i que aquesta és una de les raons de ser del nostre col·legi, cosa que és per vocació i per voluntat de la nostra entitat, és a dir, som fonamentalment un col·legi d'ensenyants. Malgrat això, procurarem posar sempre, i així ho fem, la nostra institució, i en la mesura en què ens sigui possible, els recursos de què disposem al servei no únicament de la societat civil, sinó també en la promoció i la participació en activitats culturals o activitats cíviques desenvolupades dintre o fora del col·legi, com la que ens ocupa avui i a la qual donem cabuda. El llibre del qual ells mateixos en faran la glossa i que explicaran aborda un flanc nou de l'entrellat sociolingüístic del nostre país, ara i aquí, establint una relació, probablement una relació causa-efecte, entre el que serien les manifestacions lingüístiques i l'intent o l'esperit de reivindicació nacional. És un lligam, per tant, entre l'ús de la llengua i la reivindicació política que, òbviament, se'n deriva. Dit així, diguem-ne que és una tesi probablement no entenedora, però que, com acabo de dir, els coautors explicaran amb tot detall i contestaran al final de l'exposició les preguntes que es puguin plantejar. Res més per la meva banda, només reiterar la gratitud per haver triat el col·legi per aquest acte i donar-los a tots vostès la benvinguda i agrair-los la seva presència. Moltes gràcies. Gràcies, Francesc Danés, i moltes gràcies de veritat al col·legi per deixar-nos aquest espai tan còmode i per haver fet publicitat també de l'acte, com també gràcies a la càtedra de multilingüisme i a multitud de sistemes de circulació d'informació que també han ajudat a fer que aquesta convocatòria tingués bona acceptació. Anava a dir, malgrat que hi ha altres activitats aquest vespre en aquesta ciutat, però també he de dir, com que a mi també m'agradaria veure la televisió en algun moment, doncs tampoc no volíem allargar excessivament aquest acte, perquè en definitiva presentem un llibre que ara Toni pensava potser hauríem de tenir un exemplar del llibre aquí sobre, perquè el veieu en pantalla, però aquí fora hi ha una bona pila. Aquest llibre el vam fer a partir, l'Ernest Carol i jo, a partir d'una enquesta que vaig encarregar jo mateix fa el treball de camp és del gener de l'any passat i per tant no fa dos anys, però no falta gaire, però la possibilitat de fer-ne un llibre se'm feia realment una muntanya, i l'Ernest s'hi va prestar amb molt d'entusiasme, i jo personalment estic molt agraït a l'Ernest i ell a mi, i tots contents, i tenim l'esperança que aquest llibre ajudi a entendre les dinàmiques i l'evolució de la situació social de la llengua i algunes altres qüestions que vàrem aprofitar per introduir al final del qüestionari i que jo mateix comentaré al final. Tenim, doncs, a part del Francesc, que ja ha parlat, doncs, una intervenció per part de la Patrícia Gavancho. Jo he de demanar disculpes personalment perquè amb la Patrícia havíem quedat el 24 o el 25, que en el moment en què li vam plantejar tots dos dies li anaven bé, i no vam confirmar el dia 24, vam dir, juga el Barça el 24, doncs ho fem el dia 24, no va anar exactament així, i no li vam dir, i aleshores, entretant, ella és fora avui,
De tota manera, sí que hi és, diguéssim, anava a dir amb esperit, en pantalla, i ni que sí, amb una intervenció enregistrada, ella no volia ser absent en aquest acte, i per tant farem, si et sembla, Ernest, ara mateix, clicarem allà on hem de clicar i podrem sentir la intervenció de la Patrícia abans de l'explicació que ens farà l'Ernest Querol. Hola, bon vespre a tothom. Estic encantada que la tecnologia permeti el do de l'ubiquitat. Lamento no ser-hi present. Espero de totes maneres que el que volia dir us arribi sense cap problema. Bé, estem aquí per comentar el llibre de l'Ernest Querol i el Miquel Strubel. Sincerament no sé jo ben bé què hi faig perquè no sóc d'aquest gremi, però sí que és veritat que conec el Miquel Strubel des de fa molt temps i potser aquesta és la raó per la qual jo sóc aquí. A més, admiro molt la seva feina. I aquest llibre en particular perquè creua unes dades que fins ara no havien estat gaire en contacte, gaire en relació, que són la relació entre la llengua i la posició nacional de les persones. La ciència, com sabem, avança no pas quan es troba la resposta, sinó quan es fan les bones preguntes. I jo crec que aquest llibre, aquesta enquesta, aquest treball de sociologia, precisament fa les bones preguntes. I fa les bones preguntes perquè demostra una cosa que fins ara a Catalunya ha estat absolutament tabú. És a dir, que la llengua és un marcador social. Això fins ara no es podia formular precisament perquè la posició social del català i del castellà no és exactament la mateixa. Jo sempre dic una mica en broma que per trobar-te castellà en l'entorn, és a dir, no només en la llengua personal, que això és una cosa de cadascú, sinó en l'entorn, has d'anar o molt amunt en la societat o molt avall. Si vas molt amunt, és obvi que si recules una generació o dos cap enrere, et trobaràs un franquista. És a dir, et trobaràs una part d'aquesta burgesia catalana abans compromesa en el país que el 1939 es va passar amb armes, bagatges, cultura i llengua al franquisme. Si entres a la societat per baix i recules una o dues generacions, et trobaràs un immigrant amb tota la dignitat i noblesa que tenen els immigrants. És a dir, el castellà no és pas, o no era fins fa molt poc, la llengua pròpia de Catalunya. I això fa que tingui unes connotacions socials que a poc es van diluint però que encara estan presents. I jo crec que aquesta enquesta fa molt, parla molt d'aquesta història personal o familiar dels parlants. El fet de l'ús i la transmissió, és a dir, quina llengua uses i quina llengua parles amb els teus fills, és una mesura d'ascens social. És a dir, tu pots estar perfectament entrant a la societat per baix com a immigrant, però en la mesura en què t'incorpores a la part central de la societat, vas assumint l'ús normal de la llengua catalana i, per tant, la freqüentació també de la cultura catalana. Com que aquest procés no és matemàtic, perquè a Catalunya hi ha dues cultures i dues llengües en disputa, es produeix aquest bilingüisme asimètric, que vol dir que una part de la societat és bilingüe i una part no, la que parla castellà acostuma a no ser bilingüe, que fa que l'equilibri entre les dues llengües sigui molt inestable. Però l'important és que els catalans siguin capaços de mantenir durant molts més anys aquest espai central de la societat, aquest tronc central, que actualment és una màquina de catalanitzar, però que comença a estar en disputa quina és la cultura hegemònica en aquest espai. Jo diria que avui no és un espai en construcció, que això ja existia, sinó que és un espai en discussió. I mentrestant que les perifèries, en aquest moment ja no només parlen una sola llengua, que és el castellà, sinó que parlen moltes altres llengües producte de les noves migracions. Per tant, una perifèria en la qual tothom s'ha de sentir còmode amb la llengua que sigui i un tronc central que hem d'esperar que es mantingui dintre de la catalanitat. Perquè si no, les immigracions, quan no s'integren lingüísticament i culturalment, provoquen un procés de substitució cultural. És a dir, afavoreixen una cultura i una altra. Ja veieu que d'aquestes coses habitualment a Catalunya no se'n parla i es comença a parlar en aquest moment justament perquè ha arribat una nova onada migratòria que ha fet saltar tots els tòpics. És a dir, ja no podem dir, com dèiem alegrement, és català tothom que viu i treballa a Catalunya. I jo hi estic d'acord que en concepte de ciutadania avui és català tothom que viu i treballa a Catalunya, però no pas quan a identitat, llengua i cultura.
ara resulta que hi ha una part de la població que tampoc no és catalana en ciutadania perquè no té tots els drets reconeguts i, òbviament, no hi té encara la cultura i la llengua. Per tant, el que ha fet la nova immigració és posar Catalunya davant del mirall de la identitat. I per això se'n parla tant d'aquesta pregunta no contestada, que és què és ser català. Això encara no té una resposta clara a Catalunya. Però resulta que aquesta enquesta, quan lliga ús lingüístic més orígens i orígens familiars, més posició davant de les reivindicacions nacionals que en aquest moment estan en plena ebullició, ens dona com a resposta que la identitat sí que existeix. I la identitat és justament la combinació de llengua i actitud nacional, conscient o inconscient. I això és una de les coses que Catalunya ha negat sempre. És a dir, quan diem tots som catalans, tots som iguals, tots, sembla que tots tinguem la mateixa identitat i no és exactament la mateixa. Resulta que hi ha un esquema que es veu molt bé en l'enquesta que, a més castellà, menys pertinença nacional catalana. Sí, ciutadania catalana, això no està en discussió, però a més castellà, menys pertinença. És a dir, que l'ús de la llengua no és una qüestió indiferent. I no és indiferent perquè la llengua dona pas a la informació. I no és el mateix enterar-te de què passa amb la realitat nacional catalana a través de Telecinco o a través de TV3. I perquè, a més, l'ús de la llengua, l'ús particular que tu en fas, que a més és lliure i opcional, et dona o no et dona accés a la cultura. És a dir, la llengua que tu fas servir quan estàs en sabatilles, quan estàs a casa teva, és la que diu quina mena de cultura gastes. I a vegades també la llengua dona el nivell de l'accés cultural. És a dir, no només a quina cultura accedeixes, sinó fins a on d'aquella cultura accedeixes. Això reconec que els joves ho tenen molt més diluït, les fronteres són molt més làbils i algun dia demano a l'Ernest i al Miquel que facin també una enquesta sobre específicament els joves. I per acabar, sí que vull dir que avui identitat i sobirania són dos grans debats que han aflorat en molt pocs anys i que ara són presents en la minoria, diguem-ne, qualificada que s'ocupa d'aquestes coses de la societat. Amb un tercer debat, que és el de la necessitat de la regeneració política. Aquests són els tres debats que centren avui el món intel·lectual, el món polític, el món social, el món dels intel·lectuals. Això és molt important perquè resulta que aquest llibre, aquesta enquesta, dona llum sobre dos d'aquests temes, la sobirania i la identitat. Per tant, agraeixo en aquests professionals que ens hagin fet llum, que ens hagin donat la resposta, que s'hagin fet el mapa a partir del qual podem, amb coneixement de causa, discutir aquests dos, tres temes en els quals jo crec que ens hi juguem al futur. Moltes gràcies. Bé, doncs, bona nit. També hem d'agrair a la Patrícia Gavanjo, que malgrat estar lluny, doncs l'hem tingut a prop, i tot i no ser sociolingüista, doncs déu-n'hi-do les coses que ha dit. Segurament moltes que alguns altres sociolingüistes, moltes més que d'altres. Bé, també volia agrair a tothom, a tanta gent que ha vingut, que en general no és freqüent que hi hagi tanta gent a una presentació d'un llibre, i la fatalitat ha fet que coincidís això que deia el Miquel, el partit del Barça, però també ens ha portat una persona, un assistent a la sala que havia vingut a veure el Barça i de pas ha vingut a veure això. I a més havia vingut de Londres, o sigui que encara té més mèrit. Agraïm, doncs, sobretot els que han fet més esforç, deixant els despatxos o deixant o venint de lluny, el que siguem aquí tots plegats. Bé, segurament, lligant això amb el Barça, si tot va com voldria a la porta, igual aviat haurem de fer un llibre que es digui Barça i llengua. I sobretot si li surten bé les coses que pretén. Llavors la bandera seria, per compte de la senyera, seria una bandera blaugrana i veuríem si això també té relació amb la llengua o no. Bé, continuant amb els agraïments, sobretot volíem agrair al Col·legi de Llicenciats el fet d'haver-nos acollit aquí tan amablement des de bon començament
i tota la difusió que n'ha fet, com ha dit el Miquel, i també volíem agrair sobretot a l'editor Marí que ens hagi prologat el llibre, també als de DIM, a l'empresa DIM que ha explotat molt bé les dades, i a Ediwoc i a la Càtedra del Multilingüisme que han col·laborat en totes les tasques d'organització i d'edició del llibre i que ens han facilitat molt tota la feina. I també hem d'agrair a la Secretaria de Política Lingüística el fet que ens hagi deixat doncs, explotar les dades d'una enquesta que es va fer al 97, que és la primera que no tracta temes exclusivament preguntes que surten al cens. I és la primera que introduís doncs, preguntes sobre usos lingüístics. I també, sorprenentment, aquesta enquesta de fa tants anys encara és inèdita. I és la primera vegada doncs, que fem una explotació aprofundida d'aquestes dades comparant-les amb les que després s'han intentat extreure el 2008. Aquí hi ha una qüestió que és que llavors, el 97, el director de l'Institut de Sociolingüística era el Miquel Strubel. I també l'enquesta del 2008, amb molt d'esforç econòmic i lligant tots els caps que va haver de lligar, l'ha organitzat el Miquel. És a dir, que jo dic aquí que és un projecte estrubelià, no sé si això, aquest neologisme del Tercat, ens diran que és bo o no, però, o sigui que en aquest procés, en aquest lapse de temps, del 97 al 2008, doncs hi ha aquests dos punts en els quals hi ha aquestes dues enquestes i doncs lliguem aquesta enquesta inèdita amb aquesta de nova. Però aquesta nova es va canviar el qüestionari del 97 i se li van introduir aquestes preguntes sobre qüestions directament polítiques. Això ha estat també fruit del treball del Miquel i de la concepció del Miquel. Bé, llavors el Miquel em va proposar de fer aquesta, de poder escriure el llibre. Primer m'ho deia per mi sol. Jo, sincerament, a mi aquestes preguntes polítiques em feien molta por. Feien molta por perquè sempre he tractat en els meus treballs de ser objectiu. I l'objectivitat per mi era una premissa i quan estava fent les enquestes estava més pendent de si es confirmava el meu model teòric que no pas si els resultats eren favorables o no al català. Llavors jo m'ho vaig prendre així una mica amb prevenció i el vaig embolicar a ell perquè n'escrivís una part. I és la tercera part que es diu Reivindicacions nacionals i que té dos capítols, autocategorització identitària i la posició davant qüestions de caire polític. Aleshores, després em vaig adonar que quan anava remenant les dades, aquestes dades que em feien que tenia una certa prevenció, vaig veure que eren fonamentals i que, com explicaré després, arribaven a ser la segona variable més important per explicar els usos lingüístics. O sigui que fugint del foc hem anat a la troballa, a trobar una variable, que això és un fet prou excepcional perquè no se solen trobar variables tan explicatives i per tant vull agrair encara més al Miquel la facilitat d'haver-me posat aquí, tot i que amb certa prevenció, ara ja m'hi tiro de cap. I ara també amb el Miquel farem d'altres coses, com per exemple un llibre sobre el multilingüisme i d'altres coses. Bé, doncs les altres parts del llibre, a banda d'aquesta de reivindicacions nacionals, primer fem un context demolingüístic que ha canviat molt, com sabeu, l'evolució de les habilitats i dels usos en aquests dos anys, entre aquests dos anys, i els correlats, aquest capítol és el que jo introdueixo després, o sigui, sobreescric aquest capítol, correlats entre els comportaments lingüístics i polítics, i un apartat de conclusions. Bé, això només és la fitxa tècnica, les dues enquestes són comparables perquè tenen les mateixes d'això, els marges d'error són semblants, no ens entretindrem perquè podríem estar aquí fins que comenci el partit i no cal abusar de la paciència. Llavors,
només us heu posat com una mena d'un aperitiu dels resultats. La variació demolingüística, només mirarem els percentatges, del 2006 al 96, és, per exemple, els nascuts a Catalunya baixen del 68% al 63%, els nascuts a l'Estat del 28% al 22% i els nascuts a l'estranger pugen. Aquestes dades actualment són molt superiors perquè en l'actualitat, doncs, el 2007 ja són d'un 17%. Molt breument, pel que fa a les habilitats lingüístiques, totes pugen, un 0,3, un 1,2 punts percentuals, el llegir 4,6 i l'escriure un 6,3. En canvi, pel que fa als usos, tots els usos, pel que fa a la llengua primera, també baixa en tots els casos. Clar, s'incorpora més gent, per tant els percentatges són més baixos i aquesta gent ha vingut bàsicament al tombant del segle. Per tant, no ha tingut temps encara i menys de modificar quina és la seva llengua primera. La llengua primera, la llengua de l'enquesta, la llengua de la mare, la llengua habitual del pare, etc. Tots els percentatges baixen, com veieu. També els usos també baixen. Només ens puja un ús de manera molt sorprenent, que és l'ús a les botigues, que no sabem si es tracta d'un error o que en realitat la gent va treure, però és perquè es va canviar la pregunta. Es va canviar la pregunta i es va dir, el 2008, era, la pregunta deia una cosa així, a vostè a una botiga què diu? O una cosa semblant que es podia confondre amb la salutació o així. Llavors, clar, pujava 8 punts, que era molt incoherent amb tota la resta. Bé, pel que fa a la transmissió dels dos progenitors que parlen català, doncs veiem que gairebé sempre, tant en el 2008 com el 97, arriba més del 98%. I la resta baixa, es manté en tots els casos també. En canvi, quan els dos progenitors són castellà, es transmet al 97, és aquesta barra d'aquí, aquest 63%, perdó, aquest 70%, en canvi, en el 2008 baixa al 63%. I puja aquí transmetre dos progenitors castellanoparlants, doncs puja del 6 al 8,4 i també puja la transmissió de les dues llengües del 7 al 12. No m'entretinc gaire perquè no tenim gaire temps. I quan les parelles són, una parella parla una llengua, un membre de la parella parla una llengua i l'altra l'altra, doncs veiem que les dades es mantenen, però que, per exemple, només en català augmenta una mica i aquí només en castellà també, perdó, baixa, ho dic al revés, això és 97, baixa una mica, i en canvi pugen els que transmeten les dues llengües, d'acord? Per tant, en general, malgrat el que he dit, hi ha una forta tendència a l'augment del català en el pas de la llengua inicial a la llengua habitual. Canvia, aquestes fletxes s'han mogut de lloc, això hauria d'anar dalt, 8,7, i de la llengua habitual a la llengua que es transmet als fills puja 14 punts, 14,5 punts percentuals. Aquesta dada és molt important. O sigui, és lògic que els usos baixin, malgrat tota la gent que ha vingut, el coneixement no ha baixat, sinó que ha pujat lleugerament, en canvi la transmissió augmenta i el canvi d'una llengua inicial a una llengua, a la llengua d'ús habitual, puja sempre a favor del català. El comportament dels parlants de llengua inicial catalana. Llengua inicial és la primera llengua, se li pregunta, vostè de petit quina llengua parlava? Català, castellà o les dues? Doncs els que responen català, els usos que fan es distribueixen gairebé sempre superior al 71% en un ús exclusiu del català. La resta se situa en un ús més alt del català que del castellà, sempre superior al 17%.
i en un ús que combina amb dues llengües de manera més o menys semblant, sempre més alt que el 10%. I per contra, les opcions que prioritzen el castellà, dels que parlen des de llengua inicial catalana, continuem en els mateixos, no arriben mai al 3,5% i tenen una tendència decreixent. I tanmateix augmenta el percentatge dels que transmeten una llengua diferent de les oficials als seus descendents i se situa en un 10% dels que parlen als fills d'una altra llengua. És a dir, els que parlen als fills d'una altra llengua, el 10% són catalanoparlants, com a mínim un membre. Aquest context, nou context demogràfic per a la transmissió, doncs de bon començament ja afecta a la distribució de les llengües, perquè clar, també hi ha altres llengües primeres, molt variades. També hi ha una tendència dels catalanoparlants d'origen de transmetre, com hem vist, altres llengües. I això contrasta fortament amb el castellà, perquè no hi ha cap castellanoparlant d'origen que transmeti una llengua no cooficial. És molt, molt significatiu. I els que han tingut d'inici un ús equilibrat del català i del castellà transmeten altres llengües un 9% d'aquesta opció. O sigui, aquests sí, els que han tingut... És a dir, els monolingües, en resum, els monolingües castellans no transmeten, o els de llengua inicial castellana, no transmeten una altra llengua mai. Bé. Que no sigui el català o el castellà. Sí, sí, una altra llengua que no sigui el castellà o el català. Fent una reflexió més general, jo em plantejo que sempre tenim un problema de circularitat de factors, perquè sempre estem utilitzant els mateixos factors. Per exemple, sempre estem fent les relacions entre variables lingüístiques, variables sociodemogràfiques, que són igual com les variables dels censos de població. Aleshores, sempre estem jugant amb els mateixos factors. En canvi, el fet d'haver introduït aquestes variables de caire polític, doncs ens dona una perspectiva que, a més, ja veurem que és molt fructífera. Per tant, aquesta nova variable de l'autocategorització nacional, aquesta pregunta és la que es diu Moreno's Question, oi? Que és la que demana, vostè com se sent? Només espanyol, més espanyol que català, igual espanyol que català, més català o només català? I cadascú diu una d'aquestes opcions, d'acord? Llavors, veiem que la conveniència de trobar variables diferents d'aquestes sociodemogràfiques habituals. Per tant, cal un nou marc teòric que consideri altres factors, aportacions teòriques i empíriques. Per exemple, en el model que jo proposava a la meva tesi, barrejava representacions socials de les xarxes socials, de les imatges de les llengües i del grup de referència. I, per tant, el que he vist ara és que aquest concepte d'autocategorització nacional seria un grup de referència polític. Aquí ho veurem més clarament. És a dir, l'ús de les llengües, que és la variable que pretenem explicar, doncs, la variable dependent, doncs, té altres variables independents, com la xarxa social, com la representació de les llengües i com el grup de referència. Però jo ara al model hi afegiria que el grup de referència nacional entraria dins d'aquest concepte de grup de referència global. Aleshores, dins del model que jo havia proposat podria encabir aquesta troballa d'aquesta variable de l'autocategorització nacional. Bé, com ja havia dit, és la segona variable que més explica els usos del català, només després del lloc de naixement dels pares. És a dir, la variable que més explica quan fem un arbre de segmentació és aquesta. Primer surt el lloc de naixement dels pares i després ja l'autocategorització nacional. Estableix una degradació perfecta paral·lela als percentatges de la llengua habitual, dels usos de dins i de fora de la llar. És a dir, quan creuem aquesta variable amb la llengua habitual, doncs ens surt una gradació perfecta, de més a menys.
els usos dins i fora de la llar, igual. L'edat en què els neoparlants comencen, aquesta és una pregunta que també va introduir el Miquel, edat, se li preguntava a algú que no era de llengua primera catalana, quan havia començat a parlar en català. Llavors, també, per a l'edat, els que tenen una descripció nacional més catalana, doncs comencen a parlar català abans, i això es veu molt clarament. És la primera variable que segmenta els arbres en tots els temes de caire polític. Aquesta per sobre del lloc de naixement dels pares, és la primera que ens apareix. I per tant, l'autocategorització nacional s'ha d'introduir com a variable explicativa tant en la recerca quantitativa com en la qualitativa. Això seria la proposta que faríem. Bé, els arbres aquests ja sé que no es veuen, però és perquè ni el veig ni jo sense ulleres, o sigui que suposo que aquí no es deu veure res. Bé, això és l'ús del català, intentem de veure l'ús del català, d'explicar-lo. La primera variable que ens apareix és el lloc de naixement dels pares, quan els dos han nascut als Països Catalans, amb un dels dos als Països Catalans i cap als Països Catalans. I llavors tenim aquí que l'altra variable que ens parteix l'arbre, que es va segmentant l'arbre, seria més català que espanyol, o només català, aquestes característiques, tant català com espanyol, això després el Miquel us explicarà més detingudament. Però em refereixo a això, quan fem un arbre de segmentació, l'inscripció nacional ens apareix en aquest segon nivell. I quan són variables de tipus polític, el que es preguntava del referèndum o qualsevol altre, doncs hi apareix en primer lloc. Bé, el capítol aquest de correlats entre comportaments lingüístics i polítics, fent un anàlisi de segmentació, un clúster, doncs en sortien aquests grups que jo els he batejat d'aquesta manera, sobiranistes, federalistes, autonomistes, regionalistes i centralistes. Encara sobiranistes en un sentit molt, molt lax, perquè clar, el 41% no ho és pas, perquè després tampoc no es veu el vot al referèndum. Bé, i mentre tinc mirant totes, quines són totes les característiques... No, aquí no, això no suma, això, a veure, no suma 100, clar que no, això. No ha de sumar 100. Bé, en aquest arbre, aquest ja, no, aquest seria ja l'explicació de cada branca, que no ens detindrem a fer-la, però llavors anàvem classificant la gent segons els usos, doncs amb totes aquestes característiques, també la de l'inscripció nacional. Per exemple, només com a exemple, no sé si es veu gaire, sí, no? Tenim que la voluntat de sobirania segons la llengua habitual. Per exemple, en aquest hipotètic referèndum, avanço les dades que després Miquel tractarà, però en un hipotètic referèndum votaria a favor de la independència de Catalunya el 56%. Em sembla que és. Què farien els de llengua habitual catalana? Sí. Sí que suma 100 aquest, totalment, no? Sí, aquest sí. Però, o sigui, els del català, el 56 votaria a favor, el 10 votaria en blanc, etc. Els que són bilingües d'origen, doncs això, i els que tenen el castellà com a llengua inicial, doncs votaria al contra el 33 quan aquí era el 10 i el 22. És a dir, que la gradació està clara. I bé, aquí seria semblant. Bé, per tant, per acabar, les propostes metodològiques que faria serien aquestes. Introducció de preguntes per poder reconstruir bé la transmissió lingüística entre generacions, perquè no estan, en totes les enquestes no es poden creuar bé, perquè una es pregunta llengua inicial i l'altra es pregunta llengua habitual. Després, aquesta introducció de la llengua inicial als progenitors. La segona, la millora del marc teòric per poder trobar altres variables que correlacionen amb els usos lingüístics i l'autocategorització nacional. I per acabar, refent un adagi popular, diguéssim, no, és una cosa que és d'un basc artse, que jo el canviaria i diria una llengua és viable quan els qui no la saben l'aprenen i els que la saben la fa servir i la transmeten als fills, que és el que passa en el cas del català. I li deixo al Miquel ja l'ordinador perquè
us parli ell. Molt bé. Tal com ha dit en l'Ernest, explicaré ara molt breument el contingut del llibre pel que fa a l'última part, que és allà on intentem d'introduir noves variables que poden explicar la complexa realitat sociolingüística i sociològica de Catalunya. I efectivament hi ha uns correlats molt forts entre com s'autoidentifica la gent i els seus orígens geogràfics i els dels seus pares, per una banda, o els seus usos lingüístics o origen lingüístic per l'altra banda. També he de dir, i potser és convenient, és que totes aquestes anàlisis donen tendències, però no som deterministes. Tu, si vas néixer aquí, segur que parles això i segur que tens aquest sentiment. No, hi ha totes les excepcions que vulguis, però hi ha moltes menys excepcions de les que podríem suposar si no hi haguessin aquestes tendències. I per tant, entenem que les tendències, sense ser deterministes, sí que ajuden a poder preveure d'alguna manera moltes de les dades que presentem en el llibre. Aquí tenim les respostes més variades i tot de les que tu havies dit a la pregunta que en origen el senyor Moreno va... No sé quin senyor Moreno, vull dir, tothom diu de Moreno Question, que és aquesta pregunta que demana, doncs, amb una escala de només espanyol a només català, com se situa la gent. Però veureu, per les coloraines al final, que si ets estranger no tens per què identificar-te amb cap d'aquests epígrafs, i hi ha gent que es defineix europea, i per tant són segments petits, però si vas sumant, doncs, i jo diria que cada dia que passa aquests altres segments van augmentant. Per tant, tampoc la Moreno Question és un de resposta fàcil, i fins i tot metodològicament pots trobar de gent que se sent molt català i bastant espanyol. Però com que no els demanem les dues coses per separat, doncs queden iguals com un que se sent bastant espanyol i no gens català. Aquest, diguéssim, aquí sortiré en el mateix lloc. Per tant, metodològicament hi ha molta cosa per avançar, però el que veieu aquí, a la meitat de baix, és que més del 40% de la gent s'autoidentifica com només catalana o més catalana que espanyola, i el gruix minoritari encara, però més gran, el 31%, es defineixen a mig camí, és a dir, tant català com castellà. Que això després veurem, si encara esteu desperts, doncs que això també és semblant a la gent que diu altres coses o no es vol comprometre. És una resposta, diguéssim, políticament, si no correcta, almenys fàcil. Pensem que tot això és una enquesta feta telefònicament amb una bateria de preguntes, això és cap al final, i vam intentar de no marejar la gent, però segurament no va ser fàcil en tots els casos. El que és curiós és que la proporció de gent que se sent més espanyola que catalana o només espanyola, són aquests dos de dalt, no arriben al 13%. És una xifra petita, i després hem vist en altres enquestes que també és petita. És a dir, o bé fins i tot els nascuts a la resta de l'Estat, que amb perfecta legitimitat podrien dir que són només espanyols, doncs molts d'aquests, la majoria, no s'identifiquen com a només espanyols, sinó amb diferents combinacions de catalanitat també. Seria, diguéssim, un procés d'integració identitària que pot o no tenir equivalent amb l'aspecte lingüístic. I, tal com anaves dient, hi ha unes altres variables que ajuden a explicar això. Podem preveure que s'autodefineixin
com a només catalans o només espanyols en funció de diferents coses, podia ser l'edat o podia ser el sexe o el gènere que en diuen ara, però bueno, jo sempre havia dit el sexe, o altres factors de nivell socioeconòmic o educatiu, però el de lloc de naixement i sobretot el lloc de naixement dels pares resulta molt potent. I veieu, a dalt, que el color verd fosc de catalanitat única és molt més important entre els de nascuts als Països Catalans en la nostra mostra, mentre que en el segon grup, que són els nascuts a la resta de l'Estat, que és un grup més petit, el cercle és més reduït, aquesta franja verda és molt minoritària i no m'estranya gens. I en canvi, el 25% del segon grup, que són nascuts a la resta de l'Estat, s'autodefineixen com a només espanyols. Insisteixo en tot el dret del món. Però aquest fet de creuar pel lloc de naixement ajuda a entendre aquesta dinàmica. I si són nascuts a l'estranger, i no són com jo, diguéssim, que sóc una mica trampós, resulta que la meitat no s'identifiquen ni amb l'espanyolitat ni amb la catalanitat. Més de la meitat diuen, sóc una altra cosa, sóc europeu, estranger, indi, sud-americà, el que sigui, amb tot el dret del món. Per tant, aquest creuament que reproduïm en el llibre té un factor d'explicació molt fort. Tal com deia l'Ernest, vam acabar l'estudi i el llibre també amb un bloc de 5 preguntes de caire polític. 4 preguntes tenien exactament la mateixa formulació, perquè eren que la gent havia de dir si estava a favor o en contra de la resta de la pregunta. I la gent es podia posicionar doncs, totalment a favor, més aviat a favor, situar-se en la indefinició o més aviat en contra, totalment en contra. I les 4 coses veureu al llarg dels últims 2 i 3 anys, la tria no ha estat innocent. No ha estat innocent perquè són coses que han anat sortint no només als diaris, sinó al bar de la cantonada. Que si les seleccions catalanes poden jugar a partits oficials o no, és un tema que, en fi, almenys en els homes, o molts homes, ens interessa. El tema de si l'administració catalana hauria de recaptar tots els impostos i que no hi hagués, no vam dir un espoli fiscal, perquè això queda lleig en una enquesta, però que poguéssim decidir què paguem i com repartim els impostos des de Catalunya, era un segon tema. El tercer era de la capacitat de Catalunya de resoldre els problemes dels seus propis transports, aeroports, ferrocarrils, ports, xarxes d'autopistes o deixar-ho en mans de Madrid. Aquesta és la formulació de la pregunta, no és aquesta, evidentment, però tantejàvem si la gent estava a favor o no que Catalunya assumís aquesta competència, i després una altra que era si estaven a favor o en contra que el català esdevingués una llengua més oficial de les institucions de la Unió Europea com qualsevol altra. Posàvem 2 o 3 exemples per no competir allò directament amb l'anglès o el francès o el castellà, si voleu. És a dir, unes llengües oficials de demografia semblant. Veureu que la primera pregunta i l'última, diguéssim, a la vida quotidiana, si no jugo al Barça sobretot, a la vida quotidiana no ens afecten, és a dir, que no vivim més bé o més malament, tenen més a veure amb qüestions d'identitat, allò de dignitat, que no amb el benestar físic i material. En canvi, el segon i el tercer, veieu que van d'impostos, de transports, i això sí que quan estàs a la cua a l'autopista un diumenge a la nit et pots cagar o fer altres coses en relació amb segons qui amb una alegria enorme, perquè això t'afecta en la vida quotidiana. Deliberadament varen barrejar qüestions identitàries i qüestions més competencials a veure què responia la gent. Molt breument contestaré cada una, no contestaré, indicaré les respostes, les contestes de la nostra mostra de 1.100 persones a cada una d'aquestes 4. La primera era el tema de les seleccions esportives i vam veure que totalment d'acord tenim un 39% i més aviat d'acord tenim un 13%, és a dir, més de la meitat, una mica més de la meitat de la nostra mostra
deia que sí, a favor d'això. I pràcticament tota la resta van dir que eren indiferents, un 35%. Molta gent, jo crec que les dones que estan allà fent el sopar mentre l'home està assegut davant de la televisió mirant el partit, doncs passaven del tema. Però el curiós, i tornem a trobar amb això, és qui està en contra, on són, quan són. I com veieu, 3,1 i 4,7, això és que no arriba ni al 8% de la població catalana dins de la mostra d'aquesta enquesta, que diuen que estan ni parcialment en contra. I per tant dius, bé, diguéssim, la societat catalana passa entre la indiferència i el estar a favor del tema, no pas estar-hi en contra. No hi ha un conflicte, dos fronts, dos pols oposats en això. Però això era identitari. Mirem una cosa més de la vida quotidiana. El fet de recaptar els impostos, el tema de l'espoli fiscal que en dèiem. Ui, doncs això encara és més clar, perquè els contraris són el 7%, són aquell raconet a la dreta, molt minoritari, pràcticament residual, els contraris. I els favorables, la meitat estan totalment d'acord. Això, hi ha poques enquestes en què la meitat de la gent estigui completament d'acord amb res. I bona part de la resta, el 19%, estan més aviat d'acord. I aquell 30, més de 30% d'indiferents s'ha reduït aquí al 17%. I per tant aquí veiem un consens encara més gran a favor d'aquest tema. Quan passem al tema dels transports, i també he de confessar, l'enquesta no es va començar a fer gaire setmanes després d'una manifestació considerable a Barcelona justament pel col·lapse de Rodalies. I per tant, home, jo crec que tenim dret a fer preguntes quan ens doni la gana, i potser gràcies a això el consens és encara més majoritari, els indiferents ja són només un 12%, els contraris només són un 4%, i òbviament tenim un 57%, i és una xifra, una majoria absoluta, completament d'acord amb aquesta idea. Bé, doncs això, diguéssim, un redactor d'Estatut d'Autonomia això ho ha de tenir present, si és que l'opinió pública serveix alguna cosa amb aquestes qüestions. En fi, ja ho comentarem en el debat, que deixaria en aquest cas de ser un debat sociolingüístic. I l'últim tema, recordareu, era l'oficialitat de la llengua catalana a la Unió Europea, que és un tema que no ens afecta per res en la vida quotidiana, però també ens trobem amb una àmplia majoria favorable, una majoria absoluta, completament d'acord amb aquesta ambició, i els contraris, tornem-hi, no arriben al 8%. Això em va sobtar molt, perquè pensava que potser les coses quedarien bé. La teva neutralitat i objectivitat sí que m'agradaria que tothom arribés a la conclusió que aquest estudi és un estudi objectiu i fet amb criteris científics i acadèmics. Ara, neutralitat era impossible, i òbviament aquests resultats a mi em reconfortaven moltíssim, perquè jo diria que l'opinió pública que es palpava no era tan clar amb aquests quatre temes. L'última pregunta que feia anava d'un eventual referèndum, i la pregunta que feia en aquesta enquesta no s'ha fet mai. És una enquesta, és una pregunta que no demana si la gent estaria d'acord amb que es fes un referèndum, que això s'ha fet a La Vanguardia, s'ha fet diverses vegades al periòdic, per exemple, i que obté un sí bastant gran, perquè al darrere d'aquestes preguntes fan una altra pregunta: és vostè què votaria si es fes aquest referèndum? I trobes que molta gent que ja han dit que sí, home, ja han dit que sí, per tant no poden tornar a dir que sí. Dic que ara estic fent la caricatura del pobre encastat de Telefònic. I llavors, fins ara, quan es fa aquesta bateria de dues preguntes d'aquesta manera, portava que el no guanyava en el sí. Jo només feia una pregunta, i a més no demanava què votaria la gent en cas d'un referèndum, sinó què faria la gent en cas d'un referèndum, què fem
quan arriba l'hora de les eleccions. La primera decisió és decidir si ens aixequem la llet. És un diumenge, fa fred a fora, estem molt més bé passant el temps a casa, fent unes torradetes, és un diumenge, dinant tard, i ja veurem si votem. Aquesta és la primera pregunta que hem de respondre. Anirem a votar? En fer la pregunta d'aquesta manera, dir, vostè què faria? Jo crec que legitimava, jo, o l'enquesta, legitimava la resposta de dir, doncs mira, em quedaria a casa, no hi aniria, m'hi abstindria, hi ha moltes maneres de dir-ho, però vaja, són contundents i clars. I per això a mi em va sortir un grau d'abstenció amb aquesta enquesta que comentàvem en el llibre, jo crec que un grau d'abstenció alt, però és un grau alt comparable amb el grau d'abstenció que hi ha a tantes eleccions, i una abstenció molt més alta que la que revelen aquestes enquestes que fan pels diaris, en què tothom votaria que sí o que no, i dius, mentida, podrida. Encara hi ha algun que diu no sap, no contesta, que dius, mira, xapó en aquest senyor o aquesta senyora, perquè aquesta és la resposta potser més digna que es podia fer. Què van dir en aquesta enquesta i què comentem en el llibre? Doncs el verd guanya. El verd és el vot que sí, i anirien a votar i votarien a favor, i el vermell, que és que hi anirien a votar i votarien en contra, doncs perd. 36 a 22 és una diferència molt clara. Molts partits amb un 36% dels vots i han guanyat les eleccions amb majoria absoluta. I ara ho explicaré, perquè aquí tenim aquest gruix de color blanc de 27% de gent que ja diu que no anirien a votar legítimament, tot el dret del món, i ja ho diuen. Tot això, insisteixo, és una enquesta, no és un referèndum, és el que diu la gent que faria. Però també he de dir que no pressionàvem, no forçàvem, no fèiem per manera que la gent contestés d'un moment o un altre. Al contrari, insisteixo, la pregunta es va formular amb aquests termes per facilitar que la gent parlés, almenys donés una opinió sincera. Hi ha el color groc, que el color groc aquí és el gran problema, entre cometes, de l'estudi. És el 12% que diuen que no saben què farien. Abans he dit xapó, i és veritat. No sabem si anirien a votar, no sabem si anant a votar i votarien a favor, o anant a votar i votarien en contra. I per tant, tot el que diré ara, diguéssim, són especulacions, no és cuina, sinó especulacions sobre diferents escenaris. I el que fem en el llibre és dir, a veure, això seria vàlid si es produís en la realitat, aquest resultat polític, i només tenim un precedent en què una institució reconeguda internacionalment ha dit perquè els resultats d'un referèndum siguin vàlids, volem dues condicions. Primer, que la meitat de la gent hi vagi a votar, és a dir, que sigui una cosa que interessi a la població. I segon, entre els que hi van a votar, doncs que hi hagi una majoria incontestable, que la Unió Europea, en el cas de Montenegro, va xifrar amb un 55% a favor. Ara mirarem si hi aniria a votar més del 50%. Doncs això és bastant obvi, perquè tenim tots el vermell i el groc diuen que anirien a votar, sí o no, i per tant tenim un 59% d'aquest electorat potencial que diuen que anirien a votar. Per tant, primer criteri de Montenegro, això és incontestable. El que després podem dir, i la resta, arribaríem al 55% dels vots vàlids? I llavors, insisteixo, això depèn de què fan els que no han contestat. Hi ha diferents escenaris. Per exemple, els que diuen que no saben què farien es queden tots a casa. Improbable, però és el cas, diguéssim, el cas més optimista és que tots aquests anirien a votar i tots votarien a favor. Ni contemplo aquest cas. Un, que s'abstenen.
Doncs en aquest cas no tindríem el 55% de vot favorable, tindríem el 62%. Però bé, potser hi ha altres solucions. Per exemple, que tots aquests que no saben van a votar, però la meitat vota a favor, la meitat en contra. Això redueix una mica aquest gran avantatge del sí, però només una mica. O una altra, que la meitat dels que diuen que no saben què farien van a votar i tots aquests voten en contra. Doncs encara estem per sobre el 55%, és a dir, també seria vàlid. I el cas extrem, improbable, és que tots aquests anirien a votar i tots anirien a votar en contra, és molt, molt improbable, doncs aquí teníem el 52% i diríem, majoria sí, però no arribem al 52%. Són especulacions, però no són cuines, és a dir, són diferents escenaris en funció del que podria fer la gent. Com hem dit abans l'Ernest, les respostes en aquestes preguntes diguéssim varien segons les característiques de cada enquestat. El que ha nascut als Països Catalans contesta que hi aniria a votar a favor amb un 44%. Els que diuen que han nascut a la resta de l'Estat votarien a favor només un 21%, i en aquest grup el no guanyaria. Clar, el no s'assuma al final, però aquest grup votaria més en contra. El significatiu, crec, que d'aquest gràfic que us ensenyo és que el 36% dels que han nascut a la resta de l'Estat no diuen que no saben què farien, sinó que diuen que no anirien a votar. I això jo crec que decanta molt el conjunt, perquè és una abstenció declarada molt més alta que en l'altre costat. I per tant, en els dos casos veiem tendències, però hi ha la tira de catalans que votarien en contra i viceversa, és a dir, no podem establir normes o regles molt clars en funció d'això. Però tal com avançaves, ja m'has aixafat la guitarra, el factor d'autoidentificació és formidablement potent, perquè veieu que el que es declara només català, es declara només català, potser ens menteix pels quatre cantons, però això és el que diu l'enquesta. Aquests sí que voten que sí, veieu el vermell, no sé, el verd i el vermell, és a dir, és incontestable, és un avantatge, una majoria enorme. L'altre grup gran dins de la mostra és aquest grup que es declaren tant català com espanyol, o viceversa, si voleu, en què les coses estan molt empatades, però hi ha una abstenció declarada molt alta. I després els dos grups, aquells que ja hem vist abans, que són petits, que es declaren només espanyols o més espanyols que catalans, en aquí el vermell encara és més important. Tot això és, diguéssim, és lògic, però la ciència de vegades no es construeix amb la lògica o no es ratifica amb la lògica. I per tant, trobar aquesta explicació parcial que permet de dir amb una certa aproximació què farà la gent en funció de la seva identificació nacional ens semblava molt interessant. No explicaré això amb molt de detall si no us interessa, però tal com també has dit, si mirem les respostes a la pregunta sobre el referèndum i fiquem dins de la sopa i ho remenem tot i mirem a veure quina de totes les variables ens permet de preveure que uns faran això i els altres faran allò més que cap altre, doncs aquesta autoidentificació, autocategorització nacional, és el factor més important. Veieu que, però ja ho hem vist d'alguna manera en els cercles aquells, que els que es declaren només catalans diuen que votarien que sí amb un 83%. Els que es declaren només espanyols o més espanyols que catalans votarien que no amb un 53%. Doncs això ens sembla interessant, i també que en aquest grup d'entremig de políticament correctes era un grup prou nombrós per poder dir, bé, d'acord, però després d'això hi ha alguna altra, una segona variable que ho expliqui, i aquí veiem els estudis.
en aquest grup de gent que es declaren a cavall, diguéssim, de les dues identitats, que nosaltres dèiem són molt els fills d'aquells immigrants dels anys 50, 60, primers de 70, aquests, si tenien més estudis que els secundaris, un grup petit, doncs aquests eren contraris, votarien en contra majoritàriament. I en canvi, els que no han fet estudis secundaris dintre d'aquest grup estaven molt repartits i més aviat s'abstindrien. Tot això ens permet de fer unes precisions que ens sembla que ajuden a entendre molt més la realitat complexa d'aquest país, amb aquestes taules que aquí ja sí que tranquils no hi entraré, però sí que volia ensenyar-vos que l'estadística actual permet d'entendre cada cop més la realitat sociològica, que és molt complexa, i més en un país com Catalunya, en què hi ha gent d'origen diversa, hi ha divers, i a més hi ha doncs, un contrast, per no dir un conflicte ideològic i de model de país molt, molt potent. I per tant, creiem que amb el nostre llibre, humilment, hem, de manera bastant tècnica, no és una novel·leta per agafar allò una tarda que vols seure sota un arbre, és un llibre, jo crec que l'Ernest, que és el pare de la criatura en un 80%, no sé quina criatura pot tenir un pare amb un 80%, això és molt estrany, i no té mare, a més, no? Doncs que veureu de seguida que s'ha fet amb molt d'amor i que hem intentat treure el màxim suc de, en aquest cas, dues enquestes, i en la part que us he explicat aquí, aquesta enquesta més recent, que esperem, tenim motius per pensar que no és l'última enquesta que mirarà aquestes qüestions més polítiques i que espero que es puguin presentar d'aquí uns dies. Em sembla que amb això ja està. Gràcies.